És una dona valenta, que serà capaç de gestionar el país amb intel·ligència, fermesa... Perquè ella em representa. Vull que sigui la propera presidenta de la Generalitat. Arguments, intel·ligència, honestedat, Els espanyols compromís. a llegir el Quixot. La Laura és la millor candidata de l'independentisme per president de la Generalitat. Una patriota que sens dubte... Jo entraria sense evitar-ho al quiròfan amb la doctora Borràs. I sap executar en femení, i això és bàsic per totes nosaltres. President Puigdemont. Votaré una dona que defensi els drets dels joves. Votaré a Laura Borràs. El seu compromís pel seu país. Estarem molt ben representats per la Laura. La Laura sigui la primera dona presidenta del meu país. La meva candidata és la Laura Borràs. Quan li vaig escoltar allò de la justícia espanyola té més d'espanyola que de justícia, la majoria dels països del món que ara mateix estan més ben gestionats tenen al capdavant a una dona. Hi ha els exemples de Nova Zelanda amb la Jacinda Ardern. Catalunya que sigui novament lliure. Una dona no política que ha entrat en política per responsabilitat. Defensa en la llengua i la cultura de Catalunya, però sobretot en la República Catalana. Per això la Núria avui et vol dir. Gran equip, que som a Junts, una fila zero de gent ben formada, capaç de gestionar amb solvència. Per primera vegada una dona a la presidència de la Generalitat. Com a política i com a dona treballadora. Sempre ha tingut la paraula justa, sempre s'ha interessat pels nostres problemes. Que es pot afavorir molt un comandament des d'una perspectiva femenina, perquè és patriota i perquè és valenta. La propera presidenta, Laura Borràs. Les ganes de canviar el futur i per ser sempre fidel al mandat de l'Unió. Molts altres joves com jo puguem tornar a casa. A l'exili o a les presons i milers de represaliades, ens cal algú com ella disposada a plantar cara. On més la necessiten. L'he trobat als carrers, l'he trobat a les institucions i l'he trobat defensant la República. La considero una persona molt implicada i molt compromesa en el nostre... De fet, la Laura representa el pas de la tradició a la innovació. La gent de carrer, per això... la gent que no ha viscut mai de la política i per la independència. La Laura és així, la Laura és cor, és sensibilitat, és saber, és intel·ligència. Per això vull que sigui la primera presidenta de la Generalitat de Catalunya. Juntes, Laura, sempre amb tu.